perquè la nostra pell tingui un bon estiu. La beguda d'ametlles protegeix dels efectes del sol i els radicals lliures. Ens ajuda a protegir la nostra dermis de l'ambient gràcies a que les proteïnes, minerals i vitamines que conté la llet d'ametlles són perfectes per estimular el col·làgen i que la pell tingui una estructura més tersa i es protegeixi naturalment. Les mores negres, junt amb la beguda d'ametlles, potencien el seu efecte, ja que les mores són riques en vitamina A, C i E, les quals favoreixen la regeneració de col·làgen i l'absorció del ferro. Així ajuden a nutrir la nostra pell. Bon smoothie per tenir la pell protegida del sol. A l'smoothie li afegim també la molècula antienvelliment, el resveratrol, que és la molècula antiaging. Molt bon estiu! Durant tot l'any, peeling i mesoteràpia facial.